La plataforma unitària contra la violència de gènere estem organitzant aquest esdeveniment durant aquests tres dies, dijous, divendres i dissabte, aquí a l'espai de la Francesca Bonamessó. El que volem és parlar amb tota la ciutadania, amb joves, gent gran, eh, professionals, amb tothom, de què és el que està passant vers la violència eh, de, amb les dones, eh, quines són les reivindicacions del moviment social, perquè la societat civil tenim, tenim coses a dir d'aquest tema. Eh, tot això ho fem en aquesta data, donat que el dilluns és el Dia Internacional contra la no violència per les dones i volem fer-lo una miqueta més extens, que això no sigui solament un dia, sinó que tinguem molts més dies per discutir de què és el que està el que ens està passant a les dones frente a aquestes violències i com podem sortir d'aquesta situació.